moció que avui ha presentat el senyor Issa Seye té com a objectiu restaurar el dany físic que va patir fruit de l'atropellament perpetrat per un agent de la Guàrdia Urbana i que li va causar una lesió constituent d'una fractura al seu turmell dret. L'Ajuntament ha al·legat, intentant eximir la seva responsabilitat, que no hi havia nexe causal entre l'actuació de la policia i el dany físic causat en el volant, en l'Issa Seye, entenent que el fet que el senyor Issa Seye sortís o fugís de la presència policial justifica l'actuació policial i per tant implica el deure de suportar el dany causat, i nosaltres entenem evidentment que l'actuació policial s'ha de regir pels principis de congruència, proporcionalitat i oportunitat, principis que no es van contemplar i no es van seguir en aquesta actuació policial, donat que hi va haver una actuació desproporcionada, incongruent i inoportuna que va causar un perill real per la integritat física de l'Issa Seye, com el seu turmell posteriorment ha certificat i com ho certifiquen els informes mèdics que obren a la causa.